rosa, també és una rosa, però és municipal. Hi ha gràcia en el vostre lloc. Jo l'únic que he fet és comptar, no hi ha la primera col·laboració. Som-hi? Va, passa tot el matí. Va! Superbé! Un, dos, tres, bones! Sortim i passeu-vos-ho bé. Sí, va, disfruteu. Vinga, ja havia vist les borratxes? Thank you.